és un espectacle en viu. Preguem apaguin les seves alarmes sonores. Gràcies. Els gots són a l'armari alt. No toquis el gas. Home, no hi. Els gots són a l'armari alt. No toquis el gas. Truca, crec que necessites alguna cosa. A l'esquerra, sortera. Els gots són a l'armari alt. No toquis el gas. No toquis el gas. L'esquerra, sortera. La mama. Els homes són a l'armari alt. La mama no hi és. La mama no hi és. És morta, papa, és morta.
La primera vegada no em vaig ser conscient. Un oblit deia. Descuidos. A tots ens pot passar. T'oblides les claus, et deixa el foc encès. Ella em tapava. Em recordava les coses. Tenia paciència pels dos. No els direm res als nens. Em deia, els nens, 50 anys casats, i els deia als nostres nens. Jo muntava, com un tel que et va tapant els ulls. De cop, coses que tenia clares anaven, tornaven, desapareixien durant dies. Algunes vegades per sempre. Com m'enfadava? Jo mai havia estat a enfadar-me. Mai he aixecat la veu a la meva dona. Bé, potser un parell de vegades, o 3. Recordo el dia en què li vaig cridar. Per primera vegada, no recordava on tenia les ulleres. Les havia perdut. Va, Rosa, va, dóna-me-les, que me les has amagat. Va, dóna-me-les. No, per què m'ho fas això? No, per què m'ho fas això? Ho fas per riure de mi. No, ho fas per riure de mi. No, jo no estic boig! No estic boig! Sóc aquí per ella. Crec. Descuidos. Ella em deia així. Un dia perdràs el cap. La meva Rosa. Quan ella va marxar, vaig entrar de ple aquí. Jo li dic la boira. No m'agrada estar sol. Creia que aquí dins podia trobar tot el que he perdut. Tot deu ser per aquí, en algun lloc. Ella també deu ser per aquí. Només he de buscar bé. De vegades, encara el sento, el seu perfum. La seva veu. N'estic segur que en qualsevol moment apareixerà. Aquí dins em sento menys sol. Ella era tot el que jo tenia. És normal, diuen. Et fas gran, diuen. És llei de vida. Ella era tota la meva vida. Ho era tot i ara no la puc oblidar. Et fas gran i perds el cap, diuen. Et fas gran sense adonar-te'n que ets un riu. I t'allunyes cada cop més del teu camí. T'allunyes de tu mateix i un dia ja no ets capaç de reconèixer l'imatge del mirall. Un oblit a tots ens pot passar. No m'agraden els macarrons! No en vull! Jo els tallava. Els macarrons els tallava. Només les puntes. Fa molts anys d'això. Ho feia d'amagat per poder menjar una mica més. De petit, el meu germà i jo passàvem gana i jo feia aquestes coses. D'amagat. No m'agraden els macarrons! Però quan hi ha gana, els talles, a trossets petits, quan ningú et pot veure't. Va ser molt llarga aquella postguerra. Per mi era com un joc. Era l'home de la casa. El pare era a la presó. Mai em van dir per què el van treure. A molta gent no li agradava ser rojo i se n'amagava. La mama em deia que no havíem de parlar d'aquestes coses.
No m'han agradat mai els macarrons. Però a la nit baixava a la cuina i baixava al pot. Els tallava tots i cada una mica més curts, només una mica. I el meu germà i jo podíem menjar una mica més quan ningú se n'adonava. Els posava a bullir en un potet i li tirava aigua, una miqueta d'oli i sal. Així podíem menjar una mica més. Sempre ve dels macarrons i aquella olor a pasta bullida. També ho fèiem al pa. El buidava per un foradet a baix, petit, petit, i guardava tota la molla. Al meu germà li agradava molt. Estava molt prim. Jo també ho estava, però no em feia res. Era el gran. Ratolins! Deien. Maleïts ratolins! No hi van a les trampes, no, però ens foten el pa. Tenim ratolins a casa, amaga el pa dalt de l'armari. Això deien les meves tietes. Però jo sempre trobava la manera de foradar el pa i que el meu germà i jo mengéssim una mica més. Em posa trist quan menjo pa. Em recorda la mare i el meu germà. Ja no hi són. Potser també els trobaré si busco bé. La mare era forta, el pare a la presó, por rojo. A mi el color vermell m'agrada, el blau no, ni els macarrons, però un s'acostuma a tot. La mare era molt guapa, la recordo trista, però alguns cops reia i se li il·luminava la cara, encara que els ulls eren amb el pare a la presó. Mai em van dir perquè el van tancar. Por rojo. Rojos de mierda. La mare es posava trista quan es deien rojos i algun cop plorava, com la Rosa. I ens feia petons amb gust de llàgrimes quan ja érem al llit dormint. La mare també va caure a la boira, molt abans que jo. Potser també la trobaré si busco bé. Vivíem amb unes tietes del meu pare. Jo no m'estimava les tietes, i elles a mi tampoc. No ens tractaven bé. La mama ens comprava coses, pa, llet, xocolata, i elles es quedaven la meitat o tot. La llet se la bevien i l'altra meitat li fotien aigua. No ho fem en tenir-vos aquí. Em deien. La mama mai ho va saber. No volia que es posés trista. Jo era l'home de la casa. Elles es bevien la nostra llet i jo els hi buidava el pa. Era just. La mama era molt guapa. Fins i tot amb el cabell curt. Un dia se'l va tallar tot curt, com un noi. Era molt guapa. Li van donar diners. Amb això vam fer la primera comunió. Rojos. No em deixava ser rojos, encara que anéssim cada diumenge a missa, ni a resar cada dia. Les tietes m'obligaven. I no he cregut mai en Déu. No es podia dir, però jo no m'ho creia. Eres un rojo. Mala gente. Mala Sois gente. mala gente. Sois mala gente los rojos. Comunistas. La gent diu aquestes coses i se't queda al cap per sempre, gravades, i altres no. De vegades, un oblit fa que no recordis el que vas menjar ahir, ni el nom d'aquella senyora que ve tots els divendres a veure'm. Però no pots oblidar l'olor d'aquells macarrons, bullint-se en aquell pot, d'amagat. Ni els ulls de la mare. Crec que si camino prou la trobaré.
Recordo que he oblidat tantes coses, tants llocs, tants noms. No deurien ser importants. Però no puc oblidar l'olor d'aquests macarrons. Ni la meva pilota. Amb olor a cornou. Ni el primer petó de la Rosa, d'amagat, al seu portal. I la mort del meu germà petit. La mare també deu ser per aquí. No la puc oblidar. Intentaré no oblidar-la. És difícil triar què vols oblidar i què vols recordar. Jo no vaig poder fer temps i ho tinc tot barrejat. Tot deu ser per aquí. En algun lloc, sí. Tot deu ser. Un oblit va ser l'inici de tot. La primera en adonar-se'n va ser la nena. És qui em cuidara. Plora i no vol que la vegi. Ara sóc a casa seva. Crec. Vaig arribar aquí quan ella va ser com una festa. Tot de gent a casa. Estava molt guapa dins aquella caixa de fusta tan brillant. No semblava ella. Aquella no era la meva Rosa. A mi m'agradava així, normal, com era ella, amb la cara rentada amb olor sabó i el perfum que li agradava posar-se. Però allà al calaix la van pintar molt. Clar, era una festa. Tots m'abraçaven i em petonejaven. Tots, Jo reia. Mai venia tanta gent a veure'm a casa. Deuria ser el meu aniversari. 23. Juny. Crec. La Rosa s'ho va perdre. Després vaig arribar aquí. La nena és qui em cuida ara. Va ser la primera que se'n va donar. Papa, Què? portes la camisa al revés. No. La camisa la portes al revés. No. Que no ho has vist? No, va! Ajuda a posar-me-la bé. Mai m'ha agradat anar brut. Ni mal vestit. Ara hi vaig. De vegades. Però ja no m'importa tant. M'enfado perquè ja no m'importa tant. Papa, la mama està preocupada. Diu que no has volgut menjar. No vull llenties. Com que no? Si abans t'encantava. No m'agrada, no en vull. Papa, la mama està preocupada. Diu que avui has trigat molt en tornar de passejar. De vegades començo a caminar i no sé on endurar les meves passes. Camino i miro enrere i només trobo records de coses que havia oblidat. No recordo el camí de tornada. Ja no vull tornar. La Rosa no hi és. Potser al final del camí la veuré de nou i podré besar-la. Ella es posarà vermella i riurà. Trobo tant a falta sentir-la riure. La mama està preocupada. Preocupada per tu. Avui he vist plorar la nena. I a la Rosa també. Eren a la cuina. Quan he entrat, callava. Qui s'ha mort? He dit. He agafat una poma i un ganivet. Però me l'han pres. Ja t'ho tallo jo. M'ha dit la Rosa. I m'ha fet un petó. A la galta. M'ha mullat la galta. Estava plorant. No m'ha agradat i m'ha netejat. No la vull! I he marxat a la cuina. Perdo sovint l'interès per les coses si no les tinc al moment. És com si tot fos massa gris, massa borrós. No la vull! Tinc set ara.
El meu camí em donen ganes de beure. Tota l'estona. Tinc set. Gana no. No m'agrada menjar. Tot té un gust diferent a com jo ho recordava. Tot té gust a pols. Aquesta pols que se'm posa a la memòria i m'ho embafa tot. Aquesta pols que fa que la Rosa s'amagui de mi i plori. L'estic matant a poc. És morta, papa, és morta! La meva per la paciència que li pregunto per ella. És morta, papa. Fa 3 anys que és morta, que no ho recordes. I em fa un petó. Com els de Rosa, mullat, amb gust de llàgrimes. No m'agraden aquests petons! No vull que la nena plori! Tinc set! Encara em queda molt camí per recórrer. Memòria. Fragments del passat. Capacitat de recordar. Recordar. Jo sempre he tingut el que se li diu bona memòria. Treballar un banc. No, és important. Caixer. Sempre he tingut bona memòria. La Rosa patia pel moment que en jubilés. No sabràs què fer. Et tindré tot el dia emprenyant per casa. Et compraré quaderns de fer sumes. Reia. No recordo el seu somriure. Em van jubilar. I no sabia què fer. No tenia res a fer. La meva vida era el banc, els números, i actualitzo la cartilla. Van passar els anys i ja tot era lluny. Va ser el moment que... Va ser el moment que a ella li van dir Lucía. La mama és morta, papa. No m'agraden els metges, ni les llenties. M'agrada el verd. El seu somriure. El trobo molt a faltar. Li van dir Lucía. Metàstasi. La Rosa d'hora d'anar al metge. No m'agraden els metges. Si vas segur que t'han trobat alguna cosa. Reia. No recordo com sona la seva veu. Fragments. Anys. El temps passa de pressa quan no te n'adones. Va estar anys cuidant de mi. Tapen els meus descuidos. No li direm res als nens. Sonyeres. Després del cap. Posa't els mitjans. Posa't els mitjons. Aquestes les sabates esquerres. Aquestes les Has deixat el cafè al foc. Tot cremat. Has deixat el cafè. Reia. Farem de tu. Què farem? Cap, Déu meu. Un cap, Déu meu. El calaix de dalt, els mitjons d'espadanya. Mitjons desaparellats. Recordes com vam anar a Mallorca? Recordes com vam anar a Recordes quan va néixer la nena? Recordes com vam anar a Com va néixer la nena? Recordes quan va néixer? Recordes quan s'acompanyava de mi? No! No recordo. On ha perdut allò? Deu ser per aquí amagat. Però m'ho has amagat, oi? M'ho has amagat per riure de mi. Els papers, tot! M'ho has amagat! Firmat, papa. Recordes que abans treballaves aquí, en aquest banc? Recordes? No! No sé quant un papa! Ets lletja! No sé qui ets! No sé qui sou! Què hi faig aquí? Fragments, números. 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 Fragments.
I actualitzo la cartilla. 10.000 pessetes. 10.000, sí. Una sobre una altra. Sumar de pressa. A mà, sense maquinetes. Jo mai oblidava res. Jo mai m'equivocava. Jo mai oblidava. No! No recordo com sona la seva veu. No recordo quan l'estimava. Ens vam casar amb 4 duros. Ella duia un vestit molt senzill. Li va fer la seva germana. No em fa un gran convit, ni viatge de noces, ni res. No teníem res, però érem feliços. Amb les nostres coses. Però sempre vam ser feliços. Van passar els anys i es van anar fent vells. I cada dia era igual als altres. Esmorzar, feina, dinar, feina, sopar, dormir. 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 50 anys igual. Com si fos ahir. Tant treballar i vam oblidar-nos de viure. Abans eren així les coses. Les feies perquè les havies de fer. He de fer més hores per pagar el cotxe, el lletra al pis, el bateig de la nena, una roda de punxar, el vi de la cuina s'ha canviat, les ulleres noves, treballaves! Sense adonar-te'n que la vida se t'escapa entre els dits. I un dia, tot s'acaba esborrant. Com quan escrius a sorra de la platja. Mica en mica, només queda una petjada, o 2, de tot el que has fet. I la resta desapareix. Jo treballava a un banc. Mai em va agradar el banc, però era bo amb els números. Sempre he sigut bo amb els números. Tenia bona memòria. Jo de petit volia ser músic, pianista. Sempre m'ha agradat la música clàssica. De vegades escolto música i em recorda coses. El camí fa més curt per on fer. Però de cop torna la boira i esborra les meves passes per allò que he d'haver-les donat. M'hagués agradat tant aprendre coses. Però no tenia temps. Mai he tingut temps per a res. I aquí estic, envoltat de temps que no em permet fer res. Només esperar. M'hagués agradat tant aprendre música, a tocar el piano, o el violí, o cantar. Però abans aquestes coses només les podien fer els rics. M'hauria agradat tant que la meva Rosa m'hagués allà, tocant el piano. Si n'haguéssim tingut un. Si haguéssim tingut sort. A ella li agradava ballar. No et posis rígid. Només escolta la música i deixa't portar, em deia. Vam ballar tan poc. Ai, Rosa, que em fa vergonya, que no en sé! Ens han quedat tantes coses per fer.
Quan em concentro, puc veure els seus ulls brillants i negres mirant-me amb aquell somriure. No recordo quan vaig començar a estimar-la. Quan es va fer imprescindible per mi. La meva Rosa. Hem malgastat tant els anys, Rosa, i ens hem oblidat de viure. I ens hem perdut en aquesta pols que ara ho embafa tot. La trobaré. N'estic segur que la trobaré. I a trobar-la abans que l'oblidi del tot. La mama és morta, papa. Fa molt. No recordo com vaig començar a oblidar. Descuidos. Un botó mal posat. La porta de casa oberta. Trigo en tornar. No vull reconèixer que m'he perdut. El nom del nen. No recordo el nom del nen. Tinc una nena i un nen. Fa tant que no el veig. Li espanta com sóc ara. Com estic. Només parlen de metges, És pel residències. Que no veus que no pots tenir-lo a casa teva. Es tornarà perillós. Jo mai li faria mal a ningú. Descuidos. Un cop tal. La nena l'agafa. Està allà, criden. La nena plora. Em besa. No m'ha d'aquests petons mullats. Tornarà perillós. Per ell i per tots. El nen no em mira els ulls com he veure'm. No és capaç ja. M'estimava tant el meu nen quan jo era jo. Jo tampoc el miro. Li fa vergonya veure'm i posar-se a plorar. No ser un home! Amb els problemes s'ha de ser un home! Jo sempre li deia, ets l'home de la casa! Quan jo no hi sigui seràs l'home de la casa! L'home de la casa. Per plorar. Per plorar no ets menys home, fill. Si pogués... Si pogués, ploraria tant. Fins ofegar-me amb les meves llàgrimes. Però jo no puc. No en sé. Li ha fet sempre. Li ha fet sempre vergonya plorar davant meu. Des de petit. I per això és no pot mirar-me. Li fa vergonya veure'm. I que no el reconec. A mi també em fa vergonya veure'l i no saber qui és ell. I ja no vull mirar-los. La boira no em deixa veure'ls bé. I no vull mirar-los. Ni vull parlar. Tinc set. Aquest camí cada cop... Aquest camí cada cop em porta més lluny i no sé si poder arribar a trobar-la. Ella hi serà. Al final, sento el seu riure. De vegades, em porta records. Fragments del passat. Recordo que l'he oblidat. Ploro. Per què plores, papa? La mama després vindrà, papa. Després vindrà. Un altre petó mullat.
Silenci. No sento el seu riure. No sé on ha marxat. No sento res. No sento res. No sento res. No sento res. Tinc set! No sento res. Alzheimer. Enfermedad mental progresiva que se caracteriza por una Una degeneración de las células nerviosas del cerebro y una disminución de la masa cerebral. Las manifestaciones básicas son la pérdida de memoria, La desorientación temporal y espacial y el deterioro intelectual y personal. Alzheimer. Aquest nom ens va fer por a tots. Més que càncer. A la Rosa no se li va canviar la cara quan van dir càncer. Ella era forta. Més que jo, li agradava riure. Volia viure i fer coses. No va plorar. James va dir: no passa res. No ploris, filla. És la vida. Ella ens animava. A tots. Sempre. No va plorar. Mai. Però quan va sentir aquest nom, Alzheimer, es va posar a plorar. Jo mai he sabut què fer quan algú plora, quan ella plora. No vaig fer res. Només vaig repetir en veu alta. Alzheimer. Això diu que... Jo no. Alzheimer. I què podem fer? Res. Res, amb el seu pare ja no es pot fer Ara res. ja no es pot fer. Intentar millorar la seva qualitat de vida. qualitat de vida. Qualitat de vida. La gent només parla de qualitat de vida quan ja no la tindràs. Qualitat de vida. Vida digna. Ser estimat. Jo ja soc estimat. Jo ja tinc una vida. Ja tinc una vida! La tenia. Però no sé on l'he posat. Deu ser per aquí. No vull, sí. Deu ser per aquí. Només he de buscar-la bé. Deu ser per aquí, segur. Fase 1. De 1 a 3 años. Alteraciones del aprendizaje. Desorientación. Empobrecimiento de las habilidades constructivas. Dificultad en la generación de listas de palabras. Indiferencia. Irritabilidad. Tristeza. No, això no és. No vull llenties. Rosa, a veure, ja saps que llenties quan es cremen no valen res. No m'agraden. No en vull. No era això. No, busca bé. Deu ser per aquí. Busca. És això. Fase 2. De 2 a 10 años. Deterioro de la memoria reciente y remota. Afectación al lenguaje, el cálculo matemático, aglomeraciones, inquietud psicomotriz. No, tampoc és això. Bé, ja ho trobaré. Estan discutint. Quan em deixen sol discuteixen. Tota l'estona. El nen i la nena. Parlen de mi. No els escolto bé. La boira no em deixa escoltar-los bé. La nena diu... He de deixar la feina, no puc deixar-lo sol. Ara diuen alguna de res, sí. Allà el cuidaran. Allà estarà bé. Residència? No! Que em volen fer fora de casa! Què més no fer jo? No! Papa, vés a veure la tele, el documental. Oi que t'agrada? No m'agrada! El Jordi i jo... La mama! La mama? Sí, la mama! Després, la mama... Després? Se vindrà. Mira, oi que t'agrada aquest? És de tabrons. Passeu aquí.
Sempre he volgut saber nedar. Però abans no s'ensenyava. Ens feia respecte a l'aigua. No és com ara, que no tenen respecte. No tenen respecte a res. No em tenen respecte, no! No vull llenties! I ja no m'agrada el verd! Ets lletja! Com m'agradaria poder saber coses. Com m'agradaria poder sortir d'aquí dins i ser jo de nou. Aquí dins sóc com jo em recordo. Quan em miro al mirall, no em reconec. Aquest senyor, aquest vell, no, sóc jo. Jo sóc algú altre, diferent, així, que no veieu, jo sóc així. No aquest senyor vell, aquesta mòmia, aquest cadàver, no sóc jo! Però som tan molts petits. Els meus nets. Em tenen por. Estic sol. Estic molt sol aquí dins, perdut. Sense trobar el camí de sortida. No sóc jo. No sóc jo. No. Dixie! No sóc jo. No sóc jo. No sóc jo. És ara, quan dormo, quan em sento més a prop del que vaig ser. Abandono per un moment aquest cos vell, que m'impedeix, em debilita, aquest cos que detesto i que em té atrapat.
aquí, al centre d'aquest laberint que canvia dia a dia i que cada cop se'm fa més difícil avançar. I si torno a ser al centre? Sento les seves veus més lluny de la meva, més fosques, distorsionades, estranyes. M'he quedat adormit. Algú em tapa una manta. Rosa! Rosa, ets tu! És una dona. Ella i l'home parlen. Ho han decidit. La dona em besa. Jo no vull despertar. Si em desperto, perdré el camí de nou. Quan has començat a perdre la memòria, te n'adones que és la memòria la que construeix la nostra vida. Una vida sense memòria és com una intel·ligència amb la qual no pots expressar res. La coherència, la raó, els sentiments. Sense ells no som res, som fràgils i vulnerables. L'oblit et porta a falsos records, ens posseixen malsons i l'imaginari substitueix a la realitat, fent de la veritat una mentida. Però, quina és la seva veritat ara? Ell, que no és capaç de recordar res, se sent com un foc, intentant no apagar-se, per poder recordar la forma que tenen les seves flames, per poder veure més enllà. Però mica en mica es fa fosc i està sol. Obre els ulls. Què és aquell lloc tan blanc? De com no sóc a casa. No hi ha la nena. No conec a ningú. Estic sol. I si és el primer dia de l'escola? Tots són nens com jo. Estan espantats. Quin serà el meu mestre? Un riuen i altres ploren. Normal, és el primer dia. A mi m'agrada sumar, restar també. Dividir no perquè sempre m'equivoco. M'agrada el verd i les llenties. La mama fa les llenties molt bones en xoriço. No recordo la cara de la mama. És igual, després vindrà a buscar-me. Segui aquí, que caurà. Ara li portaran el berenar. Vol berenar un iogurt o vol suc? Iogurt! No! Suc, sí, suc, sí. Tinc set. Encara queda molt camí per recórrer. Està sent un viatge molt llarg i no sé si podré arribar a trobar-la. Avui ha vingut la seva filla. Que no li vol dir res a la seva filla. Hola, papa. Em besa. Aquesta dona em fa un petó. Està sec. No em mulla la gata. El Jordi m'ha dit que et faci un petó de part seva. T'he portat un pijama. T'agrada? No vull estar amb aquesta senyora. No em cau bé. Vull anar al jardí. Estan tots els meus amics jugant al jardí. Ja no reconeix a ningú. És com un nen. És normal, no té per què És normal. preocupar-se. Ha guanyat pes. La medicació li donem 3 cops al dia. 3 cops al dia. Ara fins la nit no li toca. Els bolquers li acabem de canviar. Bolquers? Bolquers? No. Bolquers? No. Tan petit sóc ara. No. M'he equivocat. He anat a la direcció contrària. He anat endavant d'enrere. M'he perdut. Ho he perdut tot. No sento el seu riure. Ni la seva olor sabor, no sento res. I si no recordo el camí de sortida. Ja no parla. No diu res. De tant en tant somriu. És normal. És normal. D'aquest
No té de què preocupar-se. Està ben cuidat. Faré un home. Em besa però no em mira els ulls. S'assembla a mi? Soc jo? No em recordo tan gran. Està ben cuidat. La setmana passada va venir la seva germana, va portar un pijama. L'estimem molt, oi que sí? Em besen. Petons mullats. No m'agrada aquests petons mullats. Tinc set! Tinc molta set. Va. Intenta trobar alguna cosa que t'ajudi a recordar. Que t'ajudi a sortir d'aquí. Va. Fase 3. De 8 a 12 años. Deterioro severo y permanente de todas las funciones intelectuales. Rigidez. Incontinencia. Estado vegetativo. Tinc set. La boira de cop s'ha tornat un desert. No sé quant de temps porto caminant. En cercles. No sento res. No veig res. I si no recordo el camí de sortida? El vent. Des de que era d'aquí que només sento aquest vent. Els braços no em responen. Tinc els peus gelats. Tinc molt fred. No! No em puc dormir ara. Ella, l'olor com de sabó. Ella deu ser per aquí, sí. Hola! M'he perdut. No recordo el camí de sortida. Hola! He caminat malament. Al revés. Hola! He caminat en cercles. Hola! M'he perdut. Potser per sempre. Va. Intenta recordar. Com era aquella olor. Com era la seva olor. La seva olor com... Ella és olor com de sabó. Hola! Si eres aquí és per alguna cosa. Hola, si eres aquí és per alguna cosa. Jo la conec. La conec. Si eres aquí és per alguna cosa. Res. Et trobo tan a faltar. M'he perdut aquí per tu. I no sé si podré arribar a trobar-te. Petons mullats per tot arreu. No m'agraden aquests petons mullats. No vull que anar a plorir. No. No ploris, filla. No ploris. Aviat sortiré d'aquí dins. Va, com era ella? Com era? Va, intenta recordar-la. Intenta recordar-la a ella, com era. El nostre casament! Com era? El viatge a Mallorca! Va buscar els meus nens! Busca-me! Què és això? Què és això? Què és això? Què faig aquí dins? Què faig aquí? Què faig? I si el sitio no és cap d'aquestes direccions? I si no és me'n puc anar per allà? On aquella llum? Rosa! Rosa! Ets tu!
saps què?